Els sobiranistes som aquella gent valenta que miren els ulls en aquells que volen posar barreres al camp, pintar de negre el nostre mar, que menyspreen nostra llengua i cultura i que juguen amb els nostres doblers. I els deim que com deia el mestre Manacorí, ja no som nins de mel i sucre, ja no som fiets de mel i sucre i ja m'ho sabem governar. Això ho hem fet perquè no podíem deixar el poble menorquí sense una representació que no tingués obediència estatal. Una representació que fos per als menorquins i fet pels menorquins, que avui tenim i agraïm molt fortament la presència de dues persones que fan feina dia a dia en l'àmbit polític, com són l'Oriol Baradat, del PSM, regidor. Jo crec que dia 26 de juny tenim la possibilitat de poder canviar aquesta situació i tindre a Madrid una persona que ens ajudi, que ens entengui i que miri de solucionar totes aquelles mancances que tenim, tant a nivell local, insular com autonòmic. I en Pep Castell, diputat de Menorca en el Parlament de les Illes. Les persones joves que estan implicades en projectes utòpics de lluita a llarg termini, que no esperen, que és impossible que esperin una recompensa a curt termini, són persones generoses. I per què estic molt content de poder estar donant suport avui al Joan Albert i a Maite. Les persones són el tresor dels projectes polítics. Les idees són molt importants. I podem pensar que amb determinada ideologia mai arribarem a determinats sectors de la població, però per això és molt important les persones i la credibilitat de les persones. I això... Anem a Madrid a lluitar per la igualtat de gènere, per lluitar per uns sous iguals i que sigui de quin sigui el sexe, per defensar que les dones també poden ser fontaneres, pintores, manobres, que sigui. Condemnarem tot el tan masclista del nostre entorn. Condemnarem la violència de gènere perquè estem fartes de veure dia a dia com una, dues, 3, 4, les que siguin, dones moren en mans de les seves parelles o exparelles. Condemnarem tot atac verbal i falta de respecte per ser dona, perquè també tenim dret de fer el que volem fer. Ma petita pàtria diu que no coneix guerra ni pau, sinó que ve del riu que tots els menorquins formau. Diu que es vol socialment justa i que ara ja no li assusta ser lliure nacionalment, perquè sap que el més decent és que no triguin més per ella, com ens ensenyà de manera bella la gran lluita docent. I generant aquest ambient, vull donar-vos benvinguda. Ets sempre festa aguda de trobar-vos novament. Jo no me n'amac, vull un país lliure i que perruc com un mag, crit visca Menorca lliure. Moltes gràcies. Per valorar les petites coses, per la perseverança, per la lluita, per el somriure i la revolta. N'Albert és la persona més adient per aquest puesto, perquè hi confiï, per confiança. Els sobiranistes som un projecte de futur, no un projecte de passat. Un projecte republicà que no demana a la gent d'on ve, ni quina llengua xerra, ni quina religió professa, sinó quin projecte de futur vol compartir amb nosaltres, els seus conciutadans. Ara sí que et sentiran.